Vamos a ver qué canción toca. Hace magistral de afinación de guitarra de Xavi Zarrea. Sí. Un final. ¿Cómo afinar una guitarra? ¿Qué es eso, tío? No estic acostumat a tocar sol, però faré que podré. Faré una cançó... Faré un parell de cançons que parlen del que estava explicant abans, en aquest cas del mateix moment que vam viure just quan vam començar a tocar, aquesta València que nosaltres vivíem, que creixíem al barri del Carme, amb moltíssima altra gent jove com nosaltres. Una situació, com deia, que nosaltres ens enfrontàvem amb ganes de transformar-la i de canviar-la, no? I, bueno, aquesta cançó és un homenatge a València en la línia del que va fer de Sant Andrés Estellers, del qual, bueno, per ser l'altre dia va fer un documental a Canal 9, una cosa novetat, que va en la línia que explicava abans, i el que ho recomano veure perquè crec que és imprescindible recuperar entendre més la dimensió de tots aquests personatges en l'època històrica on van viure, que crec que els documentals estos que són imprescindibles i que ja era hora començar a veure, no? La nostra cançó és un intent de reflectir aquesta València que vam viure, com deia abans, per intentar posar sobre la taula aquest moment i dir què va passar, no? I que vam viure molts nosaltres. La cançó es diu La vida sense tu. La vida és un matí de cada dia, quan el passava a recollir una caputxa negra, texans amples, un mural descolorit. La vida és una classe en filologia, on agitàvem el lema, uns zorros colant-se a l'assemblea, a punts d'uns cabells daurats. La vida és un dijous que acabaria amb tempis d'estudiants, quatre espelmes groguis a la cuina, ombres nues, plats trencats. La vida és un cel blau cap al migdia, quan posàvem al terrat una cançó d'extremo, roba estesa, València en tres llençols blancs. La vida és tan cançons, tornar a riure, cridant del sentit morir. La vida necessita tornar a naixer, correndo sol sentit de cruz. La vida sense carta les cases, donant l'ànima sense les cases. La vida s'entendre i aprendre a viure. La vida sense tu, la vida sense tu, la vida sense tu, la vida sense tu, La vida és mossegar la fruita dolça a les escales del mercat central, pujar per cavallers fins la vall digna, fumar oblits, cantar a crits. La vida és una casa enderrocada, prové les torres de serrans, amor, rumor, respecte a la façana, foc i metralla a les nostres mans. La vida s'agafa en la via, que no repuja al cavall, un passi taronja a la finestra, un moment de rajos tancats. La vida és una barca abandonada que van trobar davant del mar, sentidos con dos naufrags a la platja i un viento que vas besar. La vida és tan gratuïta para vivir, la vida és desitjant tornar a naixer, correndo els sols sentim que creixem. La vida s'enfronta a les cases, una llàgrima sense les ganxes. La vida s'entendre que la pesta de la vida.
vida és entendre que he d'aprendre a viure la vida sense tu. Però aquesta cançó que és un discoratge on precisament volíem fer un poc això, no? Recuperar les nostres pròpies històries. No havíem parlat mai com a grup i vam fer cançons com la de tu, també cançons com aquesta que faré ara, espero que no sabe, però que parla d'aquests primers concerts, allò que parlava abans de viatjar pels pobles, descobrir una realitat, un país que no es coneixien, sobretot moltíssima gent que era com nosaltres, i vam parlar molt jove, de fet anàvem als pobres. Jo recordo un dia que vam anar a tocar a un lloc que a l'escenari i diuen, xiquets, que ara vindrà el grup a tocar, no? El grup no tanto. En aquest ambient d'aprenentatge de la vida i de la realitat política on estan cresquent és on vam néixer i on van créixer cançons com aquesta que es diu Si tanques els ulls. Si tanques ulls recorda tot el que vam fer aquelles nits d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides, uns bitllets de tren. Les festes d'un poble on vam arribar, un sopar tan fresc amb un got a la mà, els nervis a la panxa abans de començar. Les primeres cançons, les primeres emocions, unes guitarres velles, banderes als balcons, els nervis a la panxa, somnis als pulmons. Ballar entre la gent, llançar un crit al vent, saltar de l'escenari, tocar els llits del cel, sentir-nos com un núvol sota un mar d'estels. Si tanques els ulls, si tanques els ulls, recordo tot el que vam fer aquelles nits d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides, uns bitllets de tren. El sorell de la festa retronant-me al cor, baixant amb les comparses pel carrer Major, les vergonyes perdudes entre els carrerons. Unos ossuras davant d'algun portal, el sabor amb misteri amb els llavis cremant, unes robes trencades i entre quatre mans. Unes escales fosques, sospits que van deixar, mirant per la finestra a veure despertar, un país de cases blanques abraçant la mar. Si tanques ulls recorde tot el que he estimat i escolte com el cor em torna a bategar, l'alegria senzilla, l'emoció compartida, per demà que encara hem de guanyar. Si tanques ulls, si tanques ulls, si tanques ulls recorde tot el que vam fer aquelles nits d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides, uns bitllets de tren. Está generoso, oye. Está generoso. Bé, acabarem una cançó ja més antiga, una cançó que vam escriure fa uns anys i que també representava aquesta voluntat de crear-se una identitat pròpia en la societat on vivíem, en el món on vivíem,
i de dir que d'alguna manera nosaltres érem allò que estàvem fent, no? Sobretot seríem allò que faríem en el nostre present, no? Que érem un poble per construir. La cançó es diu Som. Mazo. Está en pena. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta, no sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Som llàgrimes en la mirada. Som el coratge de seguir. Som la ferida mai tancada. Som la història que no hem escrit. Som la permís de la tempesta. Som els estats que van teixir. Som l'esperança i la tristesa. Som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar. Tot un futur per començar. Som tot el que volem ser, som el coratge de tots vosaltres. Som la cançó que mai s'acabarà. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta no escondida. Som l'esporna que encén la flama. Som la lluita que compartim. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. ¡Ole tú!